Hola, què tal, com esteu? Anem a començar el programa Ona Cultural aquí a OnaDeSants, OnaDeSants.cat, el podcast de Laura Clemente. Avui parlem d'unes doncs, dones que van marcar la música a Catalunya, a Espanya, a dones doncs, amb força, dones empoderades, com són doncs, Rocío Jurado, María Jiménez, Maritrini, etc. Dones que ens transmetien moltíssim. Anem a parlar amb Cinta Moreno. Per què? Perquè ella, doncs, juntament amb tot l'equip de la Cobla de Wisconsin, que és un equip meravellós, doncs, han fet un espectacle preciós que es diu Cançons que acaben en Fade Out, guanyador de la beca Odisseu 2022. Creació i interpretació de Cinta Moreno, Salvador S. Sánchez, Joel Moreno Codinax. Tots tres estan a escena. Cinta i Salvador cantant i Joel amb la guitarra. La dramatúrgia és de Salvador S. Sánchez, els arranjaments de Joel Moreno Codinax i el suport de la direcció de Rocío Manzano. A Rocío Manzano la coneixeu per Assajades de Covards i Nus Cooperativa. I a l'ajudantia de dramatúrgia i direcció Gonzalo Gómez, disseny de so Damià Duran, disseny d'il·luminació Belén Fernández, al vestuari Cinta Moreno, confecció de vestuari també Cinta Moreno i Maria Alba d'Alejo i després assessorament de moviment Carmen Muñoz, de escenografia Alberto Merino i Laia Rodríguez al muntatge de la escenografia. Núria Gámez a la fotografia de cartell, Sergio Chacón al maquillatge i perruqueria cartell i la producció executiva de la Pobla de Wisconsin. Després un munt de gent que ja ha col·laborat. Passem un segon a escoltar uns acords d'una cançó mítica de Rocío Jurado i de seguida estem amb Cinta Moreno. Hola, bon dia, Cinta, què tal, com estàs? Hola, Laura, que molt bé, molt bé, bon dia. Bon dia, mira, començàvem amb aquesta cançó mítica de Rocío Jurado, Amores a soles, que teniu dintre de la vostra playlist que la gent pot trobar a Spotify, que recordar sí, sobretot. Sí, hem fet una super playlist perquè la gent ens la demanava. Sí, sí. I llavors la teníem una mica interna de la companyia i l'ajudant de direcció nostra ens va fer un cop de mà i ens va fer una playlist superxula. Superxula, sí, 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 tant. I doncs, bueno, us ambientarà una miqueta al públic, no, als oients, per poder després veure aquesta meravella que ha fet la Cobla de Wisconsin. Moltes felicitats, Cinta. Moltes gràcies, gràcies. La veritat és que és una preciositat. Ahir al vespre vam poder veure que sortíeu a TV3, o sigui que ens alegrem moltíssim, també. Sí, sí, ho hem vist. Home, sempre va bé sortir a feina, Sempre és un... Sí, sí, i tant que sempre sí. Ajuda. I tant que ajuda, sí, sí. I és perquè us ho mereixeu, és que us mereixeu moltíssim ressò. Crec que esteu rebent del públic un feedback meravellós, de comentaris, elogis, no? La veritat és que sí, que estem molt contentes, perquè, bueno, al final és un espectacle que nosaltres teníem moltíssimes ganes de fer, que, com diu el Salva, que és el meu company en escena i dramaturg i de la companyia i tal, diu, llevamos toda la vida preparándonos para hacer esta obra, diu, sempre, perquè és un tema que ens agrada moltíssim, que ens interessa molt, que sempre hem comentat, tenim moltes coses en comú, molt d'imaginari en comú, amb aquests referents, no? amb aquestes cantants, a casa s'han escoltat, i llavors ho tenim molt present, però pensàvem, potser a la gent no li interessa tant com ens interessa a nosaltres, perquè quan a tu t'agrada molt una cosa et penses que és universal, però potser no. I llavors, doncs, aquesta reivindicació que fem, pensàvem, bueno, mira, és que no teníem ni idea del que passaria, no? I de cop, des del primer moment que vam tenir públic, a la prèvia mateix vam tenir una miqueta de públic i la gent ja sortia molt contenta amb el contingut. No sé, és que és molt maco, o a mi no m'interessa aquest tema, jo les folklòriques sempre m'han estat igual... i resulta que m'ha interessat igual, com si... No? O sigui, que realment estem rebent un feedback molt bo i estem molt contentes perquè, en el fons,
ja sabíem potser que, els, com diem, no, els convençuts els agradaria, potser, perquè estem al final fent versions de la Rocío Jurado, de la Maria Jiménez, estem parlant d'elles com a figures feministes dels anys 80, però a mi m'agrada molt més que els no convençuts surtin i diguin, hosti, doncs jo he sortit aquí amb un altre punt de vista, he sortit amb una altra visió d'aquestes figures, no? Sí, sí. Això és molt, molt, és molt xulo per nosaltres. I tant. Jo, per exemple, jo coneixia Maria Jiménez, que m'agradava molt tota la passió que li posava a l'escenari, que deien que fins i tot tenia orgasmes a l'escenari, no, ella? Sí, sí. Deien de tot, d'ella, sí, sí, clar, sí. Perquè ella era tan... S'entregava tant, sí, no? Sí. El cos, el posava tant al servei de l'escena, sí, sí, que a més en aquella època li deien aquelles borrades, no? No, li deien que era vulgar, que era massa eròtica, que era pornogràfica, em deien unes borrades d'ella brutals. Exacte. Però el públic, a molta gent li encantava. Clar, hi havia molta gent que no, eh? És veritat que hi havia molta gent que ho trobava molt, molt excessiu, però vulguis que no, va obrir una finestra. Va obrir una finestra per les altres, o sigui, això és així. La Maritrini, que tenia també unes etiquetes, no? Doncs que, com comenteu vosaltres molt bé, no? que si era massa seriosa, que si era una reprimida, etcètera, etcètera. I després la Rocío Jurado, que doncs, perquè el seu físic, no? Doncs rebia molts comentaris sobre el seu físic, quan ella era una gran artista, no? una dona amb molta personalitat, i justament no volia, que no era la seva intenció que la gent comencés a fer aquests comentaris sobre el seu físic, ni molt menys, sinó que fos sobre la seva veu, sobre el seu art, sobre la seva manera d'interpretar, no? Sí, a més és que... és una època molt complicada quan comencen, perquè és l'època que es coincideix amb el destape, no? Uh-huh. I llavors el sexe ven moltíssim en aquella època, no? Llavors no podem oblidar que també per les discogràfiques era fantàstic tenir unes senyores que tinguessin ganes de cantar l'empoderament sexual, perquè de cop venien més discos. És que vull dir que no tot, com sempre hi ha algú que en surt beneficiat econòmicament d'aquests petits primers passos. Elles van posar el cos, diguéssim, van posar la seva presència a l'escenari i van obrir aquesta finestra per moltes altres dones i per les dones que escoltaven això des de casa, però al final és veritat que era un negoci, no? En aquell moment la sexualitat, no? L'empoderament, aquesta cosa del final sempre acabar sent objecte, no?, la dona. Sí. Però en el cas d'elles, el que elles feien era una mica donar-li la volta i ser elles l'objecte que desitja, ser elles les persones actives que prenen les seves decisions sobre el seu cos, sobre... I això és el que crec que era més interessant d'aquestes lletres i de la seva manera d'estar a l'escenari, també. És que no només és el contingut d'una lletra que potser t'havia fet algú, sinó la manera amb la que tu la interpretes i la poses davant de l'escenari i la poses a Televisió Espanyola en prime time, en un moment que encara hi havia censura, no? Que encara que s'hagués acabat la dictadura feia un res, encara hi havia, no?, la figura del censor. I, bueno, jo crec que això és el més interessant d'ella. I més la Rocío Jurado, després va anar creixent. Ella ja va començar a contestar a les entrevistes. Es veu ja un moment, no?, a finals dels 80, que ja comença a dir, bueno, aquesta pregunta ja no m'agrada tant. No? A principis se les empassava totes, posava bona cara, es feia la innocent, i per això després la gent deia que era tan bleda, sí. Perquè jo crec que posa bona cara a tot, bona cara i riu i tal, però en realitat és que sempre estan parlant dels seus pits, sempre estan parlant de la seva presència no tan voluptuosa, del seu cos tan potent, no? Sí. I llavors, ella riu, però després ja veiem que a finals, sobretot a principis dels 90, ja entre els 90, ja no li fan tanta gràcia aquestes coses i comença a contestar a les entrevistes, sí. Sí, sí, tant, perquè la paciència té un límit, no? I lògicament ella, doncs, li interessava, doncs, perquè fos o perquè no volia tenir problemes o el que fos, es callava més, o perquè era més jove o el que fos. I després, bueno, poca... Sí, és que al final, fins i tot ara mateix, perdona, és que ara mateix encara passa. Aquesta setmana hi ha hagut un rebombori amb les entrevistes aquestes del Pablo Motos. Ah, sí? I també, sí, hi ha hagut molt de rebombori perquè han sortit un anunci del Ministeri d'Igualtat i llavors, doncs bueno, hi ha hagut com molta premsa al voltant d'això i molta xarxa social i tal, no? Al voltant de les entrevistes masclistes del programa aquest de l'Hormiguero. I llavors també la gent el que ha fet és agafar vídeos antics del programa i posar-los, no? Posar-los, omplir les xarxes de vídeos perquè veig la gent que realment són preguntes molt masclistes. I, ostres, hi havia preguntes que eren gairebé calcades, algunes preguntes que nosaltres hem trobat a la Maroteca i són preguntes de l'any 78 o de l'any 82. Saps? Sí. I llavors això és una mica esfereïdor perquè dius, bueno, què passa? Que encara... I
la resposta d'algunes dones que les reben, cantants, actrius que van allà a parlar d'una sèrie, que al final van allà perquè han de fer una promo, no? Sí. Un llibre d'una sèrie, d'una pel·lícula, de jo què sé. Moltes són molt semblants a les d'elles en els anys 70. És com riure una mica, posen una cara com de, hosti, quina pregunta, però bueno, m'enric una mica i intento contestar com puc, perquè en aquell moment jo crec que no saps què fer, no? Uh-huh. Que és una mica en xoc i tires endavant. No vols semblar la típica que contesta malament, perquè llavors et diran allò de... que amargada, no? Com deia la Maritrini. Uh-huh. O sigui, no vols ser la que contesti malament, la que quedi malament, i llavors... No com que se'n passen la gripa i contesten com bonament poden. Alguna contesta també, avui en dia sí. Ja, per sort també. Però perquè veiem que no és tan diferent, que no ha canviat tant, no? Que encara rebem aquestes preguntes i el xoc inicial és... O sigui, m'estàs preguntant per això? I exacte. La pel·lícula que t'he portat aquí a presentar, i jo soc actriu, o soc cantant, o soc el que sigui. Vull dir, que imagina't, no ha canviat tant la cosa. Clar, i sempre s'agafes doncs, a periodistes dones, no? D'aquestes tan, tan mítiques, tipus Mercedes Milà, allà parleu de la Gemio, no? Que va estar al costat de la Rocío Jurado, no? També en aquesta actuació mítica que va fer, que va ser una meravella, no? Que va passar doncs, tres temes en un moment i amb diferents estils, no? Que expliqueu molt bé vosaltres. Suposo que si no hagués tingut la Gemio allà al costat agafant-li, no? I donant-li suport emocional allà al costat d'ella, sense parlar pràcticament, no? La Gemio estava allà al costat d'ella agafant-li la mà, no? Doncs això... Sí, és molt maco aquest moment, sí. Perquè ella està improvisant i llavors doncs, ella diu, bueno, doncs, com que, a més la coneix ja la Gemio perquè ja n'ha fet moltes entrevistes, no? Uh-huh. La Gemio també era molt... Ella també una estrella de la televisió sí. Ja en aquell moment. Uh-huh. I amb la Jurado ja hem vist a la Maroteca altres entrevistes amb la Isabel Gemio, llavors eren conegudes. Uh-huh. I llavors, com que l'altra està una mica perduda en aquesta d'allò, no? De que està una mica improvisant i tal... s'agafa molt a la figura de l'Isabel Gemio. No sé si hagués pogut ser el mateix amb segons quin altre presentador. Exacte. Sí, sí, sí. No sé si s'hagués pogut agafar tant a la figura del presentador si no l'hagués donat una mica de confiança, diguéssim. Exacte. Si no hagués tingut una periodista allà al costat que li donava recolzament, que és el que els periodistes, quan entrevistem, ara mateix, no?, per exemple, quan estem entrevistant a artistes, el que hem de fer és això, no?, conduir, recolzar, embolcallar, que sentiu còmodes, que esteu bé, no?, és el millor, no?, en aquest sentit. Sí, no? Sí, perquè si no, clar, com que no, la nostra feina és ser feina de teatre, per exemple, en el meu cas, i de vegades es fan entrevistes i dius, bueno, a veure per on sortiran. Jo faig teatre, jo no soc periodista, jo no, saps? I llavors està molt bé quan t'ho posen fàcil, quan sí, han vist sí. L'obra, com el teu cas, no? que saben de què estan parlant, no? I llavors et poses coses, reflexions més específiques, més... Sí. Això està molt bé, això ho agraïm molt nosaltres, sí, la veritat que sí. Bueno, i més que us coneixo bastant, conec molt la vostra trajectòria i ara estava pensant també que, bueno, el que us vaig preguntar ahir, que us ho deu passar de meravella, tant preparant l'espectacle com ara, però jo sé que les vostres veus són un do de Déu, no? Perquè jo us he vist cantant molts estils, amb la Cobla de Wisconsin, fent investigació sobre molts estils, a més rescatant doncs, tant estils de fora d'aquí, en aquest cas estem parlant de música d'aquí, no? Però quan us heu anat als Estats Units, a música doncs, bastant antiga, i rescatar cançons meravelloses, no? I com també la figura de la dona, no? Sempre... moltes vegades, no? La figura de la dona en aquelles èpoques, no? Ara parleu d'aquestes dones tan, tan conegudes aquí, no? Però és molt bonic quan heu parlat d'una dona enmig de doncs, l'època dels Estats Units dels 40, 50, etc. No? I a mi m'agrada molt l'evolució que feu, tant d'investigació, que feu moltíssim treball de recerca per poder donar una informació molt, molt ben feta, tant de temes com de context històric, etc etc. Sí, i també tota la preparació vocal, tota la preparació musical que feu, no? Bueno, nosaltres, sí, o sigui, és una cosa que, mira, el Salva i jo ens vam conèixer primer, després va venir el Joel, som els tres de la companyia, sí. I primer ens vam conèixer amb el Salva, que ens teníem vistos de l'Institut del Teatre, no?, d'amics en comú, de gent en comú, però no anàvem a la mateixa promoció,
I llavors, doncs, bueno, hola i adéu. I llavors un dia jo volia fer un espectacle i una persona ens va dir, mira, el Salva jo crec que és la persona ideal perquè es conegueu per fer aquest tipus d'espectacle, perquè a ell li agrada molt la música en escena, li agrada molt parlar d'aquestes coses. Bueno, i així com d'allò el vaig plantejar una mica, i al final aquest espectacle no el vam fer. Vam fer un altre, que va ser aquest de les Erguas de Fiesta, perquè se'ns va començar a animar la cosa, i en comptes d'una cosa tipus recital, vam muntar una obra de teatre, no? Diguéssim, amb música en directe i tal. I és que el que ens vam trobar amb el Salva és que ens interessaven molt unes mateixes coses. O sigui, que ens agradava molt la música d'una determinada època dels Estats Units, com aquesta música havia arribat aquí i no era massa coneguda avui en dia, no? De les bandes que les feien, això ens va interessar molt. Ens agradava molt també aquest tema de la copla, som els dos superfans, no? Molt copleres. I després, a banda de la copla antiga, clàssica, diguéssim, doncs també d'aquestes folklòriques, no? més modernes, ja dels 70, dels 80. O sigui, és que tenim moltes coses en comú que ens ha fet molt fàcil, doncs vinga, va, investiguem, no? I llavors, com que ens agrada molt, a mi, per exemple, m'agrada molt el tema, la història, no? Temes de música que expliquin el context de les èpoques m'interessa moltíssim. Sí. I a partir d'aquí, doncs mira, comencem a investigar i hemeroteques i coses també referents. A vegades no són hemeroteques, que a vegades és, escolta, jo moro de ganes de versionar aquesta cançó. Anem a veure si ens quadra, no? De vegades també és un plaer de dir, ai, és que vull cantar aquesta cançó. Fa molt de temps que la canto a casa, perquè no, d'allò. I mira, i ens engresquem. I després el Joel fa molt bons arreglos. I llavors, clar, entre els tres diem coses, ell també diu coses, i d'allò, i ens comencem a animar. I donem moltes voltes als temes, però després quedem contents, perquè creiem que tenen capes, no?, de contingut. I que sí. És guai, és xulo. No. I a nivell vocal, al final, és... Bueno, és que és una pregunta que, mira, no ens havíem fet mai. Però és que la meva formació és de cant clàssic líric, no?, de principi, i després ja quan vaig començar a fer més teatre, ja vaig començar a fer més coses de musical, però al final a mi el que m'ha agradat molt cantar sempre és això, no?, coses estàndards americans, molta copla, molta... Al final estic cantant coses en les que em sento molt còmoda i sí. No s'assemblen en res, però jo em sento comodíssima. Sí, sí, i resulta que el Salva també. És que ha estat una trobada, diguéssim, a la vida, no? Sí. I també com que som intèrprets, no cantants, si em dius això, doncs això, si un dia hem de fer una obra de, ara m'ho invento, jo què sé, Jotas Aragoneses, que no crec perquè no soc gens entesa en el tema, potser haurem de treballar la nostra veu i a veure què trobem a partir d'això, no? Bueno, he dit això, però realment no crec perquè no tinc ni idea, ja. Però bueno, que ens ho prenem com a intèrprets, no? Que hem de treballar una veu al servei d'una escena del que volem explicar, diguéssim. Exacte. Bueno, el nivell vocal jo crec que és també, a veure, es veu perquè tothom es va quedar meravellat, o sigui, tu vas veient tot el públic que es va quedar meravellat quan aneu fent les interpretacions, i també les interpretacions actorals, lògicament, perquè quan esteu interpretant, reversionant temes d'aquestes grans dones i també... altres temes, no? Perquè hi ha altres de context també que ens han fet molta, molta gràcia, no? Donna Summer, etc. Doncs, que ens agrada moltíssim, no? Doncs jo penso que junta les dues coses, no? Com el cantant d'òpera, que també ha de ser molt bon actor, doncs això, no? Junta les dues coses i queda molt... El resultat és molt, molt impecable, no? En el sentit... això ho dèiem ahir, que no hi ha marge d'error, que és que veus que dius, mare meva, que bé que ho fan, no? I jo, clar, com em vaig gaudir moltíssim, i tu saps que us vaig veure com dos o tres cops, Andreu a sa fiesta, que per mi era una fiesta total, o sigui, era una cosa impressionant, que, clar, era la primera vegada que us coneixia, i em va donar una impressió... Ja que jo coneixia el Salva, però una altra banda, no? I clar, va ser com una sorpresa total, va ser preciós, un regal, no? I ara, doncs, venia...
venia amb molt bones expectatives, dic, ah, segur que, és que segur que estarà genial. I s'han incrementat, o sigui, el resultat ha estat molt millor que del que jo m'esperava. O sigui que això també, això està superbé, perquè ja m'esperava força, no? I llavors és com, que bé, no? I és perquè jo penso que li poseu molt entusiasme, molt amor, teniu molta química entre els tres, es nota, i amb tot l'equip segurament, perquè he anat veient, jo abans de trucar-te al públic, no? He anat repassant doncs, l'equip artístic, no? I clar, doncs hi ha la Rocío per allà, la Rocío Manzano, que si la Maria Alba d'Alejo, que si la Núria Gámiz, llavors, clar... Sí, és que tenim un equip, a veure, de veritat, tenim un equip, és que no ho diem per dir, realment és gent que és molt bona, o sigui, el disseny de so... Des del disseny de llums, també, clar, que a més en una sala petita sempre és un gran repte, no encarregar un disseny de so i un disseny de llums, perquè has de jugar amb menys coses que en una sala gran, que tenen molts recursos, que tenen molts tècnics per tot arreu, per fer-te tot. Aquí teníem una setmana de residència tècnica, uns 6 dies, per poder provar coses de llums, d'allò que està molt bé, que això és gràcies a la beca Eòlia, exacte. I llavors ens ha servit per això, però que igualment és un repte per la gent, no? És que tens ha de semblar un concert, un plató de tele, ha de semblar un tal, ha de semblar un tal, ha de semblar una conferència, però és una sala petita i tenim aquests elements, no? I és que és gent talentosa, i treballem amb gent que és molt, molt maca i a més és molt talentosa. I amb 4 cosetes de vegades fan coses molt, molt xules. Sí. Estem supercontentes amb tot l'equip, la veritat. Molt bé. I bueno, jo també agrairia amb vosaltres, no?, al Teatre Eòlia, perquè fa poquet vaig veure Democracy, que era una obra també que parlava molt bé de la transició, o sigui, feia una documentació sobre la transició molt interessant, i ara aquí ens trobem amb la vostra obra, que com dieu vosaltres també té com d'alguna manera algun format de conferència o de teatre documental d'alguna manera també, no? I doneu una informació sobre la transició, un enfocament des d'aquesta banda, d'aquestes grans dones, doncs que és molt interessant també i que ens amplia molt més la visió sobre la transició democràtica, no? Sí, és que a més passa això, que nosaltres no vam viure la transició. Nosaltres, bueno, i aquest grup que han fet el Democracy no la vam viure ni de broma, perquè són més joves que nosaltres. Exacte. O sigui que realment la seva visió encara deu ser... Jo m'he perdut, perquè com que estàvem a punt d'estrenar, no podia prendre massajos per venir-ho a veure, però em moro de ganes si tornen a fer, perquè em sembla molt interessant el plantejament i també perquè són més joves, encara que nosaltres, i també a veure com expliquen la transició, no? Gent que té 20 i pocs, no? I que nosaltres no la vam viure, i llavors hem sentit els relats oficials, els relats d'escola, no? Va passar això, va passar això, va passar això, va passar allò, va ser allò. A nivell cultural, això, això i això, no? I ja està, i tu vius amb això. I a més els teus pares també donen aquest punt de... que són els que ho van viure, no? Els teus pares són els que ho van viure, et donen el seu punt de vista. I a la que comences a rascar una mica, no? I comences a llegir segons quins articles de periodisme cultural o, no? De història crítica de la música, dius, ostres, que això no em quadra, no? Resulta que la movida madrilenya, que és tan... sempre està en boca de tothom quan es parla de la música de la transició, resulta que és un moviment, en el fons, bastant conservador, no? De fons. I això, tu, quan t'expliquen al col·le, no hi penses, no veus el punt, no li trobes el punt crític. Com veus, és una mica de recerca i escoltes les músiques bé, i veus el que aquesta gent està dient des de fa molts anys ja en les seves entrevistes, amb qui col·laboren, i dius, ostres, potser que això de la llibertat i l'apertura de la movida madrilenya i aquestes coses potser no ho era bastant, no? I ens l'han colat una mica, diguéssim, no? I llavors, doncs mira, és gràcies a això que comences a rascar una mica, que no vol dir que no hi hagués coses interessants en aquella època, en aquells entorns, no? Vull dir, per exemple, les pel·lícules d'Almodóvar d'aquella època són interessantíssimes. Sí. I van fer moltíssimes coses, per exemple, com reivindiquem en el nostre espectacle, van fer molt pel col·lectiu LGTBI en el seu moment. Sí. Però és veritat que com a moviment musical, en general, els que van vendre més discos, els que van triomfar més, i avui en dia encara són molt coneguts, ostres, venen tots de casa superbona, venen la vida bastant solucionada, hi ha alguna que és marquesa, no? O sigui, hi ha alguns que tenen pares relacionats amb la dictadura, ostres, i veus això i dius, però on està aquesta cosa tan transgressora que ens havien venut, no?
Sí. I al final era gent passant-s'ho bé, que em sembla molt bé també, eh? Vull dir que passar-s'ho bé també és una manera d'enfrontar-se a una dictadura, però bueno, que no tot és blanc ni negre i que a mi no m'importa que la gent em li canti Alaska, jo em poses Alaska i m'ho passo superbé. També, sí. A mi el que em molesta és que hi hagi coses que sí que estan denostades, que són caspa, que són reaccionàries, quan al fons no ho són tant. Això és el que a mi, per exemple, no, i el Salva, no, i a nosaltres ens semblava una mica més injust sí. per les altres figures. Sí, perquè aquestes figures, a més, són dones que van obrir-se camí amb molt d'esforç, amb molt de talent, amb molt valor, també, i per això he dit, no, al començament que eren empoderades, perquè eren dones molt fortes, no, molt valentes, i que van anar obrint-se camí amb els seus estils propis, molt diferenciats, a més. Sí. I que sí que vosaltres comenteu, no, que potser el que era musicalment o d'alguna manera semblava que estava ficat dintre d'un estil i que per la gent que no indagava més, doncs es quedava allà, i a més que eren dones bastant molt mediàtiques, no, perquè doncs la premsa, tothom estava allà enfocant a sobre d'aquestes figures, però després tot el que van fer i aquestes lletres que ens heu redescobert, xulíssimes. Anem a fer una mica de repàs de temes com Amores a soles, Háblame en la de Rocío Jurado, Libro de Rocío Jurado, Háblame en la cama de María Jiménez, A l'alba rompí cadenas, també. Doncs clar, Déu-n'hi-do, no? Sí, que són lletres fantàstiques, realment. Mm-hmm. Per això, al principi, no, tenim aquesta petita tesi musical, aquesta petita introducció en la que cantem cançons de la Rocío Jurado d'una manera més rockera, i les de Alaska, que és el cap més, no, visible de lo que va ser la movida madrilenya, les convertim en una cosa una mica més folklòrica, i te n'adones que les seves lletres, moltíssimes, són molt conservadores, en aquesta època també, en l'època dels 80 també, sí. I que, en canvi, les altres són una mica punkis per l'època, no? I, sí. I home, i aquesta que em dius Amores a soles, no? Que els figurals passa tota una cançó explicant una masturbació, sí, no? Sí, sí, a la platja. Sí. I, a més, però una masturbació femenina. És que s'està posant una cosa a principis dels anys 80 que és un tema supertabú, molt tabú, no? I l'està cantant tan tranquil·la i ella està tan contenta de fer-la, vull dir que realment ho trobo transgressor, ho trobo punky. Vull dir, aquest és el punky dels 80, a part d'altres grups, no?, que sí que existien. A banda de la movida madrilenya hi havia coses més alternatives, no? Sí que hi havia les Vulpes, no?, que es van posar a cantar a Televisió Espanyola, Me gusta ser una zorra, i les van censurar per sempre més. No van tornar mai més, no? Aquest grup que va dir això a Televisió Espanyola i mai més va tornar a sortir a la tele, quan era un grup bastant famós. I la Rocío Jurado de María Jiménez, amb aquesta cosa de que eren famoses i que eren icones pop, perquè venien de coses molt properes a la copla, a la rumba, no?, al flamenc, que són coses que la dictadura, el règim sí que considerava vàlides, no?, en certa mesura, ben domesticadetes, però vàlides, doncs, bueno, feia que poguessin sortir a la tele i que llavors poguessin colar aquests missatges, no?, més supersius, diguéssim. Estem parlant ja post-dictadura, no? Ja la, o sigui, transició. Però, bueno, és igual. Ja sabem que la censura va continuar uns anyets. Sí. Després de mort Franco. Vull dir que realment era transgressor. Sí, justament ahir vaig veure l'entrevista que li van fer el Raimon i també explicava, no, tot el que havia patit en la censura, per una altra banda, ell, pel tema lingüístic, però igualment, no? Sí, sí, exacte. Existien aquestes figures censores, no? Això va existir. Fins ben entrada la democràcia, gairebé. Exacte, exacte. I, bueno, la Maritrini, jo des de sempre, des de molt petita, l'havia admirat moltíssim, era una dona doncs, molt admirable tant en ella com la Cecília, que són dues grans cantants també, i jo penso que el públic potser entra, molta gent del públic, entra, doncs, tenim més clar la figura de la Maritrini, però en canvi redescobrint d'una manera meravellosa, sobretot amb la Rocío Jurado i amb la María Jiménez, no? Però sobretot amb la Rocío Jurado. I això és preciós, no? Perquè la Maritrini sí que tenies ja una imatge d'una dona reivindicativa, una dona molt allà, jo no soy esa, no? Aquella dona. Exacte, sí, sí, ella, no? Ho va posar molt clar. Sí. La transició ja va cantar això, ella. Sí, la cançó és d'abans de la transició. No? Exacte. Ella, a la tele ja va dir això i va ser un èxit, a més, eh? Realment. La Maritrini és que
la seva complicació era una altra. Vull dir, Sí. la Rocío Jurado i la María Jiménez i moltes que venien de la cobla del flamenc, no? D'aquest ambient, venien de pobresa. Eren Sí. gent molt humil, molt humil, que treballaven des de petites. La María Jiménez va treballar aquí a Barcelona netejant cases de gent, no? I que ella deia, jo he sido criada, jo no he sido eso que se dice asistenta, jo he sido criada i no me da ninguna vergüenza. I ella ho reivindica moltíssim, té una reivindicació molt forta de classe, la María Jiménez. I llavors la Maritrini té una altra complicació, perquè ella això no ho tenia, ella venia de casa bona, ella venia d'una família aristocràtica de Múrcia, però el que tenia la Maritrini és que no tenia ganes de plegar-se a aquesta cosa de la sexualitat, la sensualitat. Ella no volia ensenyar les cames, ella no volia ser la més, no, la més guapa, ella volia cantar les seves cançons, era una cantautora, diguéssim. I les discogràfiques apretaven per mostrar altres coses d'ella, no? Pues, bueno, és que si no, hem de vendre pues, que és més guapa, que és més desvergonyida, que és una mica més sensual, i la Maritrini es negava moltíssim això, no? Sí. De fet, deien lo de les cames, perquè és que ella no volia ensenyar les cames, no era la cosa que ella volia, que volia fer. No li, no, així com les altres dos, el que els venia de gust era explicar aquesta cosa de la sensualitat, a la Maritrini no. I llavors ella, al contrari, no? La ridiculitzaven per lo contrari. A unes els deien que feien pornografia, que eren vulgars, i amb ella li deien que era massa seriota, massa, no? massa trista, sí. per no ser sensual. I és, ai, no esteu mai contents, no? Quan un ensenya perquè ensenya, quan l'altre no ensenya perquè no ensenya, no? I al final és desesperant, Clar. aquest tema. Clar, perquè sobretot el que s'havia de fixar, s'havien de fixar més en com cantaven i com que ens mostraven, que innovaven, i quines lletres tenien, no? Que no pas com físicament com eren o com es vestien, no? Si la Maritrini no feia aquesta cosa més d'estrella del pop, de posar-se guapíssima i de vestir-se molt sexy i tal, què havies de fer llavors? Fixar-te en el que cantava? Sí. Com d'interessant podia ser el que deia una dona, no? En aquesta època? Sí. No? És que les lletres les fa ella. Uf, no, per favor, quin tostón, no? És que hi havia molta gent que li semblava això. I en canvi, per una altra gent, va ser una porta, no, d'apertura a, mira, dones explicant les seves coses de la seva manera, no? Perquè les lletres eren seves. Sí, sí. I per moltes dones va ser també una altra porta. Una altra porta. Jiménez va ser una d'arció. I com elles tres n'hi ha més, no? El que passa és que, bueno, agafem aquests tres, aquestes estrelles, aquestes figures, perquè algunes perquè ens encanten i altres pel que representen també, no? Pels camins que van obrir, però bueno, que n'hi ha més, eh? I tant, sí. Si posem a rascar. I tant, sí, sí. Molt bé, doncs bueno, un plaer molt gran parlar amb tu, Cinta. Igualment, Laura. Com sempre. I bueno, doncs sobretot que esperem que tinguin molt d'èxit aquest cançons que acaben en Fade Out, que us mereixeu estar molt de temps en cartell, perquè és una feina al·lucinant el que heu fet aquí i el que mostreu cada dia que pugeu a l'escenari, perquè el resultat és, com he dit, bueno, preciós, impecable, però a més no només això, perquè artísticament, però tota la feina documental, tot el que informeu a la gent sobre aquest període, sobre aquestes grans figures de dona, que són com representatives, com has dit tu molt bé, que hi havia més, però elles doncs, van ser molt, molt famoses, no? I doncs, això doncs, agraeix moltíssim, sobretot que el públic, a part de teatre, experimenti més coses, no? I això va més enllà, no? Que bé, que bé. Per nosaltres és un plaer, això, realment. És un dels nostres objectius, amb sí, aquesta sí. obra. I tant, i a més de tota la passió, també, com la María Jiménez, tota la passió que li poseu, això s'agraeix també molt, no? Que és un amor i una passió que jo no sé com vau acabar ahir, que vau fer doble funció amb les veus, però veig que molt bé. Vam acabar cansades, però contentes també, perquè al final, com que només és una setmaneta, la mostra de la beca, sí. Doncs al final, bueno, és bueno, sí, acabaré cansada, però bueno, és que tenim 6 funcions per ensenyar-ho, no? Sí. O sigui que endavant, no passa res, estem més contentes que cansades. Ja el dilluns ja en parlarem, si tenim una bajona èpica, diguéssim, però ara mateix direm i encara ens queda una funció i la farem supercontenta. Sí, sí, segur. Doncs que vagi molt bé avui, justament la funció de diumenge, i doncs anem parlant i que això, nosaltres farem tot el possible perquè cançons que acaben en Fade Out, doncs arribi moltíssima gent i que tingui molt ressò, perquè us, bueno, és que és
Què et vaig a dir? Em vaig emocionar moltíssim i penso que es mereix tot, es mereix tot. Moltes gràcies. Gràcies, Laura, de veritat. Moltes gràcies. Una abraçada molt forta i petons a tot l'equip de la Cobla de Wisconsin, tot l'equip, que tota la gent que ha col·laborat amb vosaltres, que col·labora, i també doncs, tota la gent que fa possible això, no? que feu amb la Cobla de Wisconsin, que és preciós, la veritat. Moltes gràcies, de veritat. És que estem contentes i llavors no sabem Sí. què dir, no? Estem una mica... Clar. Moltes gràcies, Sí. t'agraeixo. Molt bé. Molts petons, Cinta. Vale, una abraçada, Una Laura, abraçada fins ben una altra. forta. Adéu, Fins una altra. ciao. Ha estat un plaer parlar amb Cinta Moreno, que ella doncs, és una de les almes màters de la Cobla de Wisconsin, com no creació i interpretació d'ella, juntament amb Salvador S. Sánchez i Joel Moreno Codinax. Jo a Salvador S. Sánchez el conec de fa molt de temps i doncs, va ser una sorpresa quan el vaig poder veure la primera vegada a l'escenari amb doncs, ni més ni menys que aquella There Was a Fiesta, que era una passada. I la Cinta la vaig, doncs, la vaig conèixer llavors, i en Joel també. I la veritat és que sempre ha estat un plaer impressionant poder veure a la Cobla de Wisconsin en escena. Però no només això, sinó, com hem dit molt bé, la feina que fan, la difusió de la música, dels contextos històrics i, en aquest cas, d'aquestes grans dones que anem a recordar, que són representatives d'aquella època i que doncs, aquí, sobretot, es parla de Mari Trini, de Rocío Jurado i Maria Jiménez, però també podem parlar de Lola Flores i de moltes altres, no? I per acomiadar-nos només uns acords d'una gran cançó molt representativa, una cançó doncs, que ens arriba molt a les dones, molt, que és, com no, Jo no soy esa, de Mari Trini. I amb això ens acomiadem. Fins ben aviat aquí a Ona Cultural, Ona de Sants, onadesans.cat, el podcast Laura Clemente, amb Laura Clemente.